Gràcies, president. En primer lloc, reivindicar el que ja s'ha dit abans, que si estem així no solament per la nefasta gestió del Partit Popular, que ja és prou, sinó també per la negativa del Partit Popular a parlar sobre les pensions i el no rotund del Partit Popular a debatre sobre allò que sembla ser que als membres d'esta càmera no els afecte, el sistema públic de pensions. Alguns, vostès, seran de Celia Villalobos i del senyor Rajoy, d'ahorrar 2 eurillos per la pensió, jubilar-se als 80 i pensar en planes de pensiones privats. Però miren, eixa no és la solució, ni està a l'abast de la majoria de les persones. Els primers que no pensen així són els propis jubilats i jubilades, els que tenen molt contents, efectivament, amb una pujada del 0,25% de les seues pensions quan el cost de vida augmenta significativament per damunt d'eixe euro de més que es revaloritzen. Per elles, per ells, per nosaltres i també per aquells joves que encara no han començat a treballar, doncs este llaç de color marrón, que no és que el porti allà davant, és que també està en la majoria de les manifestacions dels col·lectius. I miren, el color del llaç es correspon exactament amb el que pensa el col·lectiu de jubilats i jubilades sobre la pujada de les pensions de Rajoy. I vostès veuran que és de color marrón, o sigui, més clara. I sobre el Real Decreto per incentivar els plans de pensions privats, pues millor no li dic el que pensen. Això ja, si surten al carrer, se deurien trobar de morros. Eixe decret d'incentiu de plans privats no el sorprèn, era evident, ho han demostrat una i mil voltes. El Partit Popular aposta únicament per lo privat i, per desgràcia, també sabem per què. Doncs per a seguir col·locant els seus amics en els consells d'administració, expresidents imputats en el Consell Jurídic Consultius o persones que venen de quebrar Lehman Brothers i de fer explotar la bombolla immobiliària premiant-los amb un silló al Banc Central Europeu. I mentre rebaixen fins a mínims insostenibles les cotitzacions de les empreses a la Seguretat Social, buiden la guardiola de les pensions i es burlen de totes i tots quan diuen que hemos creado 5 milions de puestos de trabajo en una reforma laboral que també ens ha dut una classe pobre treballadora que no arriba a final de mes i molt menys a plans privats de pensions. Per últim, no seria just oblidar-nos de l'escletxa salarial per raó de gènere i més tenint en compte que demà signarem declaracions institucionals i alguns es posaran la mà al pit denunciant que són els que més treballen per la igualtat salarial i justament és en la jubilació on més creix aquesta escletxa salarial entre homes i dones. I ja que estem, a veure si algú és capaç d'explicar-li a la regidora de Còrdoba, la senyora Maria Jesús Botella, com funciona això de l'escletxa salarial, perquè després d'escoltar-la dir que la bretxa salarial no tiene nada que ver con ser hombre o mujer, sinó con la poca formació del col·lectiu de les mujeres, doncs així una es fa moltíssimes preguntes i li assegure que cap d'elles en positiu sobre què és el que entenen vostès per feminisme i si encara no han assolit que existeix l'escletxa salarial o continuen com M. Rajoy. A la senyora Concha Andrés. Està fixant posició sobre la proposta. O consideren, com el senyor M. Rajoy, que no és moment de meter-nos en ello. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.